Al segle XVI, quan el monestir de Sant Genís de Rocafort ja feia temps que estava totalment abandonat, es va dur a terme una obra de restauració del que era l'àmbit de l'església. Això va comportar que tota la runa que hi havia acumulada dins, com el part que havia generat les dependències de l'antic claustre, fos abocada cap a la plataforma intermitja del monestir, que és on concentrem els treballs d'excavació d'aquest any. Tal com suposàvem, sota aquesta runa abocada en aquesta plataforma, ens ha aparegut l'escala d'accés principal que comunicava aquestes dependències monàstiques amb el claustre. Aquesta escalinata, a més, ens ajuda ja a identificar una part de la distribució, o com estava distribuïda algunes d'aquestes dependències, que, com ja vam explicar, eren un dels objectius de la campanya d'enguany. Baixant l'escala al costat dret, se'ns defineix un altre d'aquests àmbits, un àmbit rectangular que queda delimitat, per una banda, per la roca retallada, que forma aquesta plataforma intermitja, i per un mur just a sobre del que és el penya-segat o el ressalt cap a la plataforma inferior. De totes maneres, les estructures que apareixen aquí, en aquest àmbit que encara està pendent d'excavació en profunditat, ja apareixen elements que ens demostren que les estructures no quedaven tancades en aquesta línia de mur que ara identifiquem, sinó que anaven per sobre de la plataforma inferior. Això ens ho demostraria d'una manera molt clara aquesta canalització que podem veure retallada aquí a la roca, que arrenca a partir d'una petita estructura de recollida d'aigües o de líquid que quedaria arrambat a la part exterior del mur. Més enllà, encara trobem una tercera dependència que defineix aquest espai, o divideix aquest espai rectangular més o menys paral·lel a l'església. Aquí tornem a trobar un nou àmbit, que en aquest cas queda delimitat també per aquest mur sobre el penya-segat, però que s'identifica bàsicament pel retall a la roca. Aquí es pot veure molt bé tot el retall a la roca i com, en comptes de fer una paret, aquí el que fan és retallar-la i a sobre d'aquí hi hauria precisament la construcció. Aquests àmbits els anirem excavant progressivament. Conforme acabem l'excavació de l'escala, encetarem l'excavació d'aquest sector, on ja teníem una escala identificada prèviament, que ja us havíem mostrat, que és aquesta d'aquí. Aquesta escala donava accés a la zona de necròpolis, que també hi havíem comentat en un vídeo anterior, una àrea de necròpolis que queda encaixada just a la fosa de fonamentació de l'església i que ja en aquesta campanya hem exhaurit retirant els últims enterraments que hem pogut identificar. Aquesta segona setmana d'excavacions, per tant, el que ens permetrà, un cop acabada l'excavació de l'escala i també d'aquest sector de necròpolis, com ja hem comentat, serà començar a conèixer ja en detall l'interior d'algun d'aquests tres àmbits. En concret, començarem pel que queda situat més a l'oest, aquest últim que hem vist, que també connectava amb aquesta escala. I amb això esperem aprofundir, tal com era el nostre objectiu, en el coneixement de la distribució interior del monestir i dels elements de circulació que a la vegada també potser ens ajudaran a conèixer quina era la funcionalitat de cada un d'aquests espais. Esperem poder-vos-ho explicar en el proper vídeo.